o en tren, però sempre en rumb. A 677 quilòmetres de casa és una història des d'una visió enfocada en un passat, però que de vegades és traslladada en un futur. I us preguntareu, per què? Tot comença un dissabte, ben d'hora. Dos germans anomenats Charlie i Marty volen fer un viatge a un lloc molt especial, que l'estiu passat havien recorregut amb la família. Per això s'hauran d'enfrontar per moments d'angoixa, tranquil·litat i alegria. Per cert, en Charlie Leo és un nen diferent dels altres. Va néixer molt aviat, prematur, amb diverses complicacions. Tot i així, ha sortit de les mancances que se li han anat reposant durant els seus primers 10 anys de vida. Al marge d'això, en Marty sempre ha estat apoyant-li en totes les dificultats, al igual que hauran de fer per arribar a Saint Bernards, una zona costanera a prop d'un port, on es poden visualitzar tot tipus d'éssers magnífics. Per si encara us heu quedat amb intriga de saber el significat d'aquest mot, és un nom inventat i que equival a infinit més 1. I tan peculiar que pregunta o respon tot tipus de qüestions estrambòtiques, i això de vegades al seu germà o a ell li fan passar per moments incòmodes. Car-vos un exemple. Hi ha un traç en l'etapa 2 on es troben al tren. En Marty, el germà gran, està nerviós perquè han hagut de fugir sent menors d'edat i en Charlie, que és una mica innocent, no para de moure's. Mentrestant, l'avorriment s'apodera d'ells. En Marty s'han recordat que ha portat una caixa de galetes del Nadal passat, que ha pispat de casa, i en Charlie, que és molt espavilat i ho veu tot, no para de demanar-li per combatre la falta de menjar. Mentre estan esperant que el revisor passi a buscar els bitllets, el germà gran porta una llibreta on escriu i relata poemes que li serveixen per alliberar-se de l'angoixa que porta al seu cervell. Però això no és tot. Entre nervis, inquietuds i converses, se'ls ocorre l'idea de fer-se un tatuatge molt significatiu. Volen arribar a una conclusió que expressi la seva relació de germans. I pensen de tot, i finalment arriben a recapitular la llibertat, l'emoció en un dofí. El trajecte continua, a punt d'entrar en un túnel on la foscor és la predominant d'aquells minuts. En Marty mira per la finestra i en tot el cúmul de gent s'observa una noia enrabiada amb poc entusiasme d'estar allí, però a la vegada molt precipitada per fer quelcom. Marty marxa un moment del seient. Té la missió de que Charlie està amagat. Ja sabeu, viatge sent menors d'edat, de manera que deixa la motxilla damunt del seient, mentre la noia enrabiada l'agafa i comença a llegir la llibreta de poemes d'en Marty. Aquí comença una història plena d'aventures, de vegades emocionants i d'altres no tant. En Marty no deixa de rumiar per què de les coses, i és que la comunicació entre els fills i els pares no està sent d'allò més comunicativa. Deixant això de banda, en Marty i la noia enrabiada s'han fet amics, han viscut de tot, la pèrdua d'en Charlie Leo, que hi ha un entre 1 milió, i la motxilla on estaven les galetes, que més tard menjaran a Saint Bernards. Al fons de l'estació de Plymouth, al final de l'andana, s'hi troba en Charlie. Marty no és capaç de creure's l'aparició del seu germà. L'absència s'ha notat molt, però ara per ara el més important és que tornen a estar junts. Us en recordeu del significat del dofí? Doncs bé, aquell dofí és un ésser magnífic que transforma la gent. Suposo que el que intenta dir el narrador és que el que us penseu i el que les coses són en realitat poden ser dues coses molt diferents. I de la caixa de galetes que l'esperit lliure no parava de demanar-li al germanet, d'on són les cendres del petit que ens ha deixat. Oh